Des de l'àrea d'esports treballem per vetllar el bon funcionament i manteniment de les instal·lacions esportives municipals. Durant aquesta legislatura hem fet diferents actuacions. Una d'elles ha estat la reforma de la pista de pàdel. S'ha arreglat l'obra civil de sota i s'ha fet un canvi de moqueta perquè quedin perfectes condicions. Una altra de les millores i manteniments que s'ha fet és el tractament de descompactació i l'afegida de cautxo a la gespa del camp de futbol, que s'ha completat aquest any amb el canvi de les xarxes de les porteries i les cobertes de les banquetes. En la fase final en què es va acabar la construcció dels nous vestidors, es van arranjar aquests instal·lant miralls i equipaments per als vestidors i també es va equipar el magatzem de la zona esportiva. També, en la mateixa zona esportiva, s'han fet diverses actuacions. Una d'elles també ha estat el pavelló. S'ha instal·lat un nou marcador, en el qual s'ha canviat la ubicació per garantir-ne un millor funcionament. També, en el mateix pavelló, s'ha habilitat una porta al mig de la pista perquè, en cas d'una emergència, poguessin entrar els vehicles pertinents. Completant les actuacions de la zona esportiva, aquest mateix any s'ha fet una millora a la sala de màquines de la piscina per garantir que l'aigua de la piscina sigui el més neta possible i els usuaris puguin gaudir-ne en perfectes condicions. Un dels propòsits de l'equip de govern i en el qual s'està treballant és l'adaptació per persones de mobilitat reduïda de la zona esportiva. La primera fase es va adaptar a l'entrada de la zona esportiva i l'entrada als vestidors, que es va completar amb l'accés a les grades del camp de futbol i amb l'accés a la platja de la piscina. La fase final de l'accessibilitat a la zona esportiva ha estat amb la construcció de la rampa d'accés a la piscina per a les persones de mobilitat reduïda, que ha estat una de les obres que s'han fet aquesta passada primavera. Una de les novetats d'aquesta nova temporada esportiva és el naixement de l'Escola Esportiva i Motriu Municipal, que pretén desenvolupar el potencial de l'infant desenvolupant tècniques motrius i emocionals per a garantir el seu èxit en la seva pràctica esportiva. Aquesta legislatura ha vingut marcada bàsicament per la pandèmia de la Covid-19, on el qual tots els esdeveniments esportius s'han vist suspesos durant una temporada. A dia d'avui ja tornem a tenir plena activitat a la zona esportiva i estem recuperant la majoria d'esdeveniments esportius. Destacar que Prats de Lluçanès va ser el primer poble en tot l'estat que va organitzar la primera cursa post-Covid en el Cross de Sant Joan del passat 24 de juny del 2020. Pel que fa a l'àrea d'entitats, des de la regidoria s'ha posat a disposició de les entitats un tècnic municipal perquè pugui ajudar-les amb els seus tràmits burocràtics més carregosos i també en qualsevol gestió municipal que els pugui fer falta. D'altra banda, des de la mateixa àrea, s'ha fet un inventari de tots els espais d'emmagatzematge que hi ha per les entitats i s'estan buscant alternatives per facilitar espais a totes les entitats que ho necessitin. També, des d'aquesta mateixa àrea, s'ha treballat per actualitzar les dades de totes les entitats del nostre municipi per presentar-vos una novetat que ben aviat coneixereu. Des de l'àrea de Montrural es treballa juntament amb les administracions, propietaris i entitats col·laboradores per vetllar i garantir el bon estat dels camins rurals del nostre municipi, seguint el Pla de Prevenció d'Incendis. També, des d'aquesta mateixa àrea, juntament amb la col·laboració de les administracions, es vetlla perquè any rere any tinguem el Servei de Prevenció i Vigilància d'Incendis i que tinguem un informador en la ruta del nostre municipi que vetlli per al bon estat dels nostres boscos. Des d'aquesta mateixa regidoria també s'està treballant juntament amb el Departament per garantir el servei de l'Oficina d'Atenció Ciutadana del Departament d'Acció Climàtica de Catalunya, que després del tancament per Covid, aquest juny va obrir les seves portes. A més, també estem treballant juntament amb el Departament per mirar si fora possible ampliar algunes hores aquest servei.